Ara me n'aniria a fer el que feia abans del Covid i no puc perquè estan les esglésies tancades. I últimament doncs, me n'anava a la catedral els diumenges de matins, anava a cantar els laudes, em quedava a missa, i ara voldria fer-ho i no puc fer-ho. Per tant, jo ara prego molt i el que prego és perquè s'acabi la pandèmia i la gent sobrevisqui i pugui canviar la seva manera de fer. Nosaltres no hem tancat cap servei. Estem al peu del canó, que a vegades també sembla que l'acció de l'Església se centra en lo parroquial i com que tanca la parròquia ha desaparegut. Els primers dies jo sentia comentaris que deia mira l'Església, només fa que demanar diners, que la gent doni diners per poder ajudar els altres, però ells no fan res. Quan en realitat sí que fan. La parròquia no ha estat confinada. Ens necessitem els uns als altres. Les pregàries les preparem cada dia un membre diferent de la família. Va, que tocarem.